El misteri del robatori d'aquesta caixa forta és que l'han trobat abandonada en aquest descampat del municipi de Calvià, amb signes evidents d'haver estat forçada i amb un sobre a dins que els lladres no s'havien endut. En el sobre hi havia un document del 19 de febrer de 1996, on un treballador d'una farmàcia de Palma reconeixia haver robat 10 milions de pessetes, firmava la seva baixa voluntària i es comprometia a tornar els diners. Aquest delicte, però, no va ser mai denunciat. Encara que fa dues setmanes que la Guàrdia Civil va trobar la caixa i va prendre les empremtes, aquest cap de setmana un treballador d'una brigada de neteja la va veure mentre supervisava la zona. Aquesta caixa forta d'uns 300 quilos va ser trobada just aquí, de vora de l'ermita de Sa Pedra Sagrada Calvià. La va trobar un supervisor de l'empresa de neteja Calvià 2000 mentre feia feina aquí, a la zona. La caixa es trobava completament forçada. Avui matí, seguint ordres de la Guàrdia Civil, els operaris de neteja han retirat la caixa per dur-la cap a un contenidor de ferros corrent. Hoy mi compañero me ha dicho, vamos a ver si con el tractor la podemos retirar, porque además pesa bastante. No tenemos ningún otro camión que pueda entrar aquí, entonces lo retiramos con la pala. Segons una denúncia que li consta a la Policia Nacional, el robatori de la caixa es va produir entre el passat 15 i 17 d'agost en un domicili particular del Passeig Marítim de Palma quan el propietari estava absent. Ara la investigació és a les dependències judicials per acabar de tancar el cas i saber com transcendeix el document trobat.